Fa 8 anys que la Vineta va arribar a Catalunya provinent del Senegal. Allà parlava 3 idiomes i per això es declara una autèntica apassionada de les llengües. Quan va escoltar parlar per primera vegada el català, no va poder resistir-se a aprendre. Vaig arribar a Catalunya i jo el primer, quan entès el so, jo digo, eso no es català, no es castellà. Y sí, me dicen que es un otro idioma. Yo digo, ay, qué bonito el so, porque a mí me agrada el so de las lenguas. Ella és estudiant del Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus, Miquel Ventura. Allà ha realitzat diversos cursos, però sobretot en destaca les pràctiques. I és que la institució posa a disposició del seu alumnat la possibilitat de fer unes pràctiques lingüístiques que consisteixen en visitar 3 dels 300 establiments amb qui el centre té col·laboració i demanar informació o comprar parlant només en català. Al principi tenia una mica de por o nerviós i tímida. No sap què dir, què vull dir en castellà. Y al final hemos hablado bastante y a un momento es como si que no estoy a la escuela, estoy a una persona que no conozco y aunque hay faltas, puede ser que me corrija, pero me exprima bastante a ella y estaba muy de gusto a ella. Des del centre asseguren que es tracta d'una iniciativa que busca fomentar l'ús del català en tota la població estrangera i també en l'autòctona, que sovint canvia d'idioma davant de persones d'altres països. A més, defensen que és una oportunitat per a que els alumnes portin l'aprenentatge teòric al seu dia a dia i se'l facin quotidià. Aquestes pràctiques són tan beneficioses per l'aprenent, que té més àmbits i més ocasió per parlar, com pels catalanoparlants, com per la societat receptora d'aquestes persones, perquè els fa conscients que no és necessari canviar de llengua quan parlem amb una persona vinguda de fora. Els terminis de les pràctiques coincideixen amb els 4 trimestres que divideixen el curs. El període actual va començar el 13 de gener i durarà fins al 4 d'abril. A més de les pràctiques, el centre també impulsa altres projectes pràctics, com ara les parelles lingüístiques.